Les lliçons totes eren en castellà, perquè el règim prohibia parlar en una altra llengua. Els llibres tots eren en castellà i bastant dolents els llibres. Ara les criatures tenen uns llibres plens de dibuixos, de fotografies, que són una cosa admirable. És que divertit avui dia, ai, perdó, ho he dit al revés, estudiar avui dia és divertit, hauria de ser divertit. Nosaltres no, nosaltres teníem una enciclopèdia que allà hi havia totes les matèries, amb una lletra petita, pocs dibuixos, a ploma, molt, molt lletjos i petits, i allà hi havia, doncs, es començava per les matemàtiques, la geometria, la història, geografia, en fi, totes, totes les matèries, inclosa la història sagrada, també estaven allà. Era un totxo de llibre, de 2 centímetres de gruix, no gaire gran, 15 per 12, aproximadament, allà tot. Era avorridíssim. I les classes, doncs, l'explicació no era gaire més divertida, tampoc, per la raó abans dita, que els professors, doncs, estaven amargats.